Utopías, lugares del buen vivir. Benvinguts i benvingudes a un capítol més d'Utopies a Ràdio 90. Avui us convidem a connectar de nou amb el bon morir. Sabeu que des d'Utopies anem explorant els temes que més de prop ens toquen i amb l'eina del podcast us ho anem compartint. Anem explorant els llocs del bon viure i des de fa una temporada estem explorant també els llocs del bon morir. Com sabeu, vam encetar aquesta temàtica, aquesta exploració, de fet, a l'edició del podcast especial per Ràdio 90 número 8, el capítol 8. En aquesta ocasió recuperarem l'entrevista que li van fer a Jorge García Manzano, llicenciat en Filosofia que treballa a la Sierra Norte de Puebla, a Mèxic, amb els nahuas i els totonacas. Parlarem de com viuen la mort aquestes dues cultures i parlarem també amb Joan Manel Vilaseca, que és la persona que s'encarrega de la secció Buenas Hierbas al podcast Utopies. Crec que és la primera vegada que sonarà la col·laboració de Joan Manel Vilaseca a Ràdio 90. Molta atenció als seus coneixements sobre les plantes i a la planta que ens porta precisament avui que tornem a explorar el bon morir. Només renteu massa cara quan me mori no em vestiu. Només renteu massa cara deu a una nina es no em veu. Vull partir amb s'ànima clara quan me mori no em vestiu. Y con esta J de Morir de Marala, incluida en el álbum J de Morir de Propaganda pel Fet 2022, os compartimos el relato de Rosa Sanz, de Radio 90, en catalán, precioso, y una poesía de Pilar Aiguabella y un texto sobre alguien que se dedica a acompañar en el proceso de morir. ¿Te da miedo la muerte? Una vez leí en una entrevista que le hicieron al cofundador de Payasos Sin Fronteras, Jaume Mateu Bullich, conocido como Tortell Poltrona, y creador del Circ Cric, un circo estable en Sant Esteve de Palau-Tordera. T'espanta la mort? No, vaig fer un monòleg sobre això, Grimègies, que era un pallasso que se n'anava a morir i arribava i deia: Hola, estic aquí perquè he arribat aquí perquè he vingut aquí però no tinc gaire temps, me'n vaig de seguida. Així que m'acomiadaré aviat, Perquè resulta que m'han trucat i m'han dit: prepara't que surts ja, que te'n vas. I han afegit: i no et preocupis de res, perquè només t'emportaràs el que realment deixes. I és un viatge tan impactant que no tornaràs mai. Què? Un momento, por favor. On m'ha tocat a mi un viatge tan extraordinari que no tornaré mai, si no he comprat cap número? I m'han dit que els números els tenia tots de naixement, perquè resulta que quan naixem ja tens tots els números de la sort i que més d'hora o més tard et toca el viatge. I aquí no et quedes. Quines coses més rares, no? Vosaltres ho sabíeu i jo no. Tota la vida pensant en viatjar i resulta que el viatge més llarg i més interessant de la meva vida va i resulta que és aquest. Home, una cosa així l'hauríeu d'avisar amb temps, perquè si el dia que em toca no estic a casa i no me n'assabento, i m'han dit que sí, que te n'assabentes, estiguis on estiguis, que ells et busquen i et troben. I si no te n'assabentes abans, quan t'arriba l'hora, te'n vas, que aquí no et quedes. I us ho dic
I a més, que sapigueu que ningú s'ha de sentir discriminat, perquè m'han dit i m'han assegurat que vosaltres també teniu tots els números de la sort i més d'hora o més tard també us tocarà aquest viatge extraordinari. Així que, vinga, tots a estar contents, que tots tenim un viatge llarg a un lloc sorprès. Si partes que amigues meves, ploreu que jo ploraria. Si mai després feis memòria, que només quedi alegria. Si partes que amigues meves, no m'adeu cap sepultura. Hola, buenas noches. Bueno, ahí os mando lo que con todo mi cariño he preparado para este programa que me ha comentado Rosa sobre el buen morir, y os mando una breve poesía que me ha inspirado ese tema, y luego para finalizar pues un pequeño resumen también sobre alguien en que su trabajo consiste en acompañar en el proceso de morir. Un abrazo muy fuerte. Gracias. Leer la muerte, con una sonrisa en los labios, con el corazón ensanchado de gratitud, con la emoción de tantos momentos vividos, con la alegría del saber que es lo correcto, con amor, con un buen morir. Leer la muerte. Si mai m'amo tota sola, no m'enterreu vos a mi. De alguien que su trabajo consiste en acompañar en el proceso de morir. Trabajo con las palabras y con el silencio, con lo que no se dice. Trabajo con la vergüenza, con los secretos, con los remordimientos. Trabajo con la ausencia, con los recuerdos que ya no están y con los que resurgen tras un nombre, una imagen, un perfume. Trabajo con el dolor de ayer y con el de hoy, con las confidencias y con el miedo a morir. Forma parte de mi oficio. Fa plor enterrar una mare, enterrar un fill, fa morir. Quan me mori mon mareta. Gràcies, Rosa, Sans, Blauet i Pilar, Aiguabella, i també Marala, per aquesta jota de morir, amb la que donem pas, con la que damos paso a nuestro siguiente espacio utópico, que en esta ocasión conecta con nuestro querido México.